Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tots i a totes. Ja tornem a estar aquí per presentar-vos les activitats gratuïtes que teniu per practicar llengües aquest mes de novembre. Primer de tot, comencem recordant-vos que podeu participar en el programa Tàndem, que ja sabeu que organitza dinamització comunitària conjuntament amb el Servei de Llengües i que aquest mes us proposa, com sempre, les sessions de parlar en grup, que tenen lloc el dimecres a les 3 a la sala anexa de l'Hotel d'Entitats, que està a la primera planta de l'edifici del bar de la plaça Cívica. Si teniu ganes de practicar la llengua que esteu aprenent i, a més, conèixer altres estudiants que també volen practicar o que són d'altres llengües i cultures, que han vingut a passar una temporada a l'Autònoma, doncs podeu assistir de manera gratuïta i sense inscripció a aquestes trobades. A més, concretament, tenim una activitat especial aquest mes de novembre pels alumnes que volen practicar anglès. Es tracta d'una sessió de cinema en versió original, en què també hi haurà un professor o una professora del Servei de Llengües que dinamitzarà la sessió i amb qui podeu resoldre dubtes, podeu xerrar i parlarà sobre la pel·lícula perquè pugueu practicar. Una novetat que ja us vam comentar que hi hauria al web del Tàndem, que és aquesta pàgina que veieu en pantalla, és que cada setmana, podeu trobar temes que us poden ser d'interès si esteu practicant una llengua en tàndem. Doncs, per exemple, com gestionar el temps, quins elements heu de tenir en compte a l'hora de fer un tàndem, si us pot interessar més un tàndem presencial o virtual o combinar les dues coses. Tots aquests temes, entre d'altres, els podreu trobar en aquest web i bé, doncs us poden servir també per practicar, perquè els podreu trobar tant en català com en castellà i en anglès. Així que cada setmana podeu entrar al web i els podeu consultar. Una altra activitat que teniu si voleu practicar anglès i també els que vulgueu practicar alemany és una nova trobada amb estudiants de Study Abroad per fer un intercanvi anglès-alemany amb espanyol. Com sabeu, aquests alumnes, els alumnes de Study Abroad, venen per un període molt petit de temps a Barcelona i tenen la necessitat de practicar espanyol i de conèixer persones, estudiants locals. Així que us proposem aquesta trobada d'intercanvi que aquest mes de novembre tindrà lloc el dia 14. Els que sigueu estudiants del Servei de Llengües rebreu un correu electrònic amb més informació. I si no ho sou però us interessa, podeu escriure'ns a l'adreça que veureu aquí en pantalla. Continuem. També per estudiants locals que tingueu ganes d'ajudar a difondre la llengua catalana i que a més tingueu ganes de conèixer estudiants d'altres cultures i d'altres llengües, us informem, us recordem que tenim l'activitat del voluntariat lingüístic, que tenim persones d'altres cultures i llengües que estan aprenent català i que tenen ganes de conèixer estudiants amb qui poder practicar d'una manera informal, fent sortides aquí al campus o on vosaltres vulgueu. És un programa molt flexible i que si us ve de gust fer una activitat diferent doncs us pot interessar. Això va molt relacionat amb una altra cosa que us volia explicar, és que, com sabeu, aquest curs també tenim novetats al blog. Us anem explicant serveis i activitats que fem i aquesta setmana parlem del voluntariat lingüístic. I pot ser un text interessant que us podeu llegir si teniu dubtes sobre si podria ser una activitat que us podria interessar o no. Entreu al nostre blog i ens podeu també comentar què us semblen els nous articles que hi anem penjant. Ens interessa molt la vostra opinió. I què passa el mes de novembre a la universitat? Doncs és un mes especial, ja ho sabeu. És el mes de la festa major, és el mes en què celebrem una activitat molt destacada i, com podeu veure, aquest any tenim un nou lema, és la salut mental visible i sense estigmes, i al Servei de Llengües hi participarem com cada any fent una activitat sorpresa en què ja està molt relacionada aquesta maquineta que tinc aquí. Així que si us interessa, ens trobareu a la plaça Cívica conjuntament amb totes les entitats i amb tots els estudiants que hi participen preparant activitats. Us esperem perquè pugueu compartir amb nosaltres una estona i bé, guardem una miqueta la sorpresa per veure què farem. A partir del 6 de novembre sí que us indico que a les nostres xarxes socials trobareu més informació sobre el que farem. I bé, només em resta desitjar-vos una bona festa major,
que ens vingueu a veure a la nostra paradeta i per la resta ens trobem a la xarxa. Adéu. Just know that choice is yours to